Hola unicorns, com esteu? Ja ho esteu llegint al títol. El vídeo que vos porto avui és la meva participació al concurs Atrapa'm si pots especial cap de setmana. Igual n'hi ha gent que ja ho sap, altra gent que no, però ja vas participar a l'Atrapa'm si pots especial entre setmana, de dilluns a divendres. De dilluns a divendres, entre setmana. Dissabte i diumenge, cap de setmana. Jo vos anime a que mireu aquest vídeo fins al final perquè és un vídeo que realment promet. Per què? Perquè les encerte totes, sí. Arribe al Montgó els 2 dies. Bé, el que sí que és cert és que dic moltes parides, dic moltes tonteries. ¿Eres tonto o algo parecido? I ja està, vaig a donar pas al vídeo, espero que vos agrade i endavant en el vídeo. Abans de començar amb les preguntes m'agradaria dir una cosa. No vull que se pense que jo me drogue, perquè com Pablo Escobar era qui era, jo no me drogue, ¿vale? Drogues no. O sigui, la gent que està a casa, no se drogueu, drogues males. Molt bé. Temps. Quantes unitats componen una miríada? 1.000 o 10? 1000. 10.000. 10.000. 1.000 o 10.000. Quin tipus de vestimenta de bany usen els naturistes en la platja? Ninguna. Ninguna. Van en conill. Van en conill. Col·loquialment, quin rosegador anomenem per a dir que algú va no és, que ho acaba de dir jo, seré carabassa? Pues no t'he escoltat. El conill. Temps. Pierpaolo Pasolini va ser assassinat dies després de l'estrena d'esta particular revisió del Marquès de Sade. Requiem per un somni? No és correcte. Temps. La pel·lícula va ser interpretada per persones amb deformitats físiques reals i altres malalties. Frics. Correcte. Temps. Neve Campbell va rebutjar el paper que va catapultar Jennifer Connelly per la duresa de les escenes. Jennifer Connelly és la de les sellotes, no? No se sap, vale. Hostel? No és correcte. Temps. Produïda per Tarantino, va ser molt controvertida per la seva violència gràfica extrema. Requiem per un somni? No és correcte. Temps. Emmarca dins la trilogia de la depressió de Lars von Trier juntament amb Malenconia i Nimfomania. Irreversible. No és correcte. Quants números 1 va aconseguir Camilo VI al llarg de la seva carrera musical? 62. No és correcte. Nina, per descomptat, t'acomiadem amb esta cançó, la teua cançó que tant t'agrada. Nina, com estàs? És el teu torn. Muy bien, ¿y vos? A tu l'accent ¿Cómo argentí sí que te sale. Un poco. Brava, Nina, brava, brava. Gracias, brava. gracias. Ahora, el argentino, para Lindo. imitarlo. En Argentina nos drogamos mucho también, es Nina, una después cosa. dius que la fama te la posem en el programa, guapa, però és que tu també li pegues, com li tires, Nina! Dime, boludo. M'agrada. Venga, estoy preparada, dale con las preguntas. Tiempo! Què li passa a algú que diu que està fent una coca? Pues que está drogat. No, que està cansat! Quants papes argentins han dirigit l'església al llarg de la història? Argentins, 2. No, Ay, no, Nina! ay. No! No, Valentesman la pregunta. No. Papes de Calderí. papes del sur. Clar. Temps. L'any 1983 es va convertir en el primer president democràtic després de 7 anys de dictadura. Raúl Alfonsín. Correcte. Oh, Molt sí? bé, Alfonsín. Temps va convertir-se en president de l'Argentina el 10 de desembre del 2010. Carlos Menem. No és correcte. Temps va protagonitzar una dictadura cruenta en l'Argentina de la segona meitat dels 70. Juan Domingo Perón. No és correcte. Temps. L'any 2007 va deixar la presidència, que va ser assumida per la seva esposa Cristina. Néstor Kirchner. Correcte. I Temps. La seva dona, interpretada per Madonna en el cine, el va superar àmpliament quant a popularitat. Alberto Fernández. No és correcte. Temps. Quins estudis de cine tenen com a logo un palau imponent? Disney. Correcte. Temps. Quina família espanyola viu en el Palau de la Zarzuela de Madrid? És Borbons. Felipe de Borbó, Leticia Ortiz, Leonor, la infanta Leonor, Sofía i ja, no? Ja s'ha I quedat. això El és gos. la família Real. Molt bé, la família real. Molt bé. Temps. Quin esdeveniment històric va ser el tema del fals documental que Jordi Évole va titular Operació Palace? Pase. Pase. El 23F, el cop d'estat de Tejero. Temps. Quin palau de la ciutat de València ha tancat un any per obres després que caiguera una part del sostre al pati de butaques? El Ágora.
No, el Palau de la Música. Hòstia. Sí, València. Però l'Àgora també està tot trencat ahí. Se cau tot, vull dir, se Està tot trencat se cau ahí. tot, podria ser en qualsevol lloc, perquè Sí, així sí. van fer unes coses que és que se cau tot. Ara, Puc dir una cosa? sí, però espera el que vas a dir, Nina, perquè últimament... No, és una salutació. És que me fa molt de comboi. Eixirem Pere, perquè Sí? el meu germà es diu Pere, Ah. i des d'ací pues, li mano una abraçada ben forta. Molt temps, quin escriptor argentí va perdre la vista completament als 55 anys. Cortázar. No és correcte. Temps, infusió estimulant molt consumida a l'Argentina. El mate. Correcte, el mat està molt bo. Temps, quin riu argentí és el més ample del món? Riu de la Plata. Correcte, el riu de la Plata. Temps, quina paraula ha sigut acceptada per la RAE, la Real Acadèmia Espanyola? Cederrón, Cederrón. Correcte! Pere, Nina Pere, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sí, que vagi molt bé i nosaltres ara... Bé, i fins ací el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat. Si és així, li doneu un bon m'agradar, se subscriviu al meu canal, li doneu a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. No oblideu de compartir als vostres amics, als vostres familiars i al vostre entorn en general. I ens veiem al pròxim vídeo, espero que passeu molt bona setmana, cuideu-se moltíssim i vos mane una abraçada ben forta. Adeu!